Hòstia, no mal. Aquest... Foixa. Ara. Mamma mia, ha sigut un any molt dolent i l'autèntica màfia ha perdut precipitadament. Durant molts anys matàvem, estufàvem i sobretot robàvem. Però questo año ens ha guanyat una colla de lladri d'arreu de l'estat. Si no fan amb els diners del poble impunement, afiliats, banquers i hasta el presidente. Si us hem d'obrir els ulls per reaccionar, la cosa nostra està aquí per denunciar. Questo es molto deprimente y es per questo que l'espectáculo de versos comincia rapidamente. Per tutti la plaza he portato sobres con molta pasta perché l'autentica mafia siamo mi famiglia, mi casta. Che s'appropria l'escenario mi famiglia plena de grazia e comencemos lo verso contra tutta la falsa mafia. Hola. Ja fa temps que s'estila un nou esport a la vila. Era una cosa de 4 friquis quan van començar, però aquest fenomen té pinta d'arrasar. Els practicants d'aquest esport no van amb bambes, ni amb xancleta, ni amb polo 100% algodón. Porten texans, xancletes... Perdó. Porten texans, xancletes i un polo 100% algodón. Es cuiden les dietes a base de pa amb tomàquet, botifarres i mongetes. Tampoc juguen a cap pista o pavelló. Es foten al mig del Tívoli per ser el centre d'atenció. Parlo dels avis que juguen a les villes catalanes, evidentment. Un col·lectiu protegit per l'Ajuntament. L'Emília Torres els hi posa 4 dinerons i de tant en tant fan competicions. No, la regidoria d'urbanisme els hi va posar unes marques
a terra per no fer línies blanques, no fos cars que de les sardanes es fotessin una ratlla i s'emparressin per les branques. No, no, no rigueu, que aquest any Vilafranca ha acollit la gran final. Ser campió de Catalunya i ser campió mundial. Per això cal cuidar-los com si fossin els castellers i que la regidoria de gent gran també hi foti uns calés. Raimon, Gusi i Amigó, fes el favor i puja'ls la subvenció i fem de les villes catalanes un esport de tradició. Sembla mentida com ha canviat la situació. Ara l'Ajuntament de Vilafranca es preocupa per l'educació. Han trencat l'última guardiola que li quedava a Caixa Penedès i s'han currat una escola en un 3 i no res. Sí, l'ESCAVI, l'Escola Superior del Cava i el Vi, Business School, un invent que triomfarà a full. Ubicada sobre equipament públic de primera qualitat, per només 3 milions d'euros que hem pagat al comptat. Dirigida a una multitud de gent espaterrant, i és que només hi haurà 15 alumnes estudiant. S'oferiran màsters sobre màrqueting per millorar l'exportació, pagant 20.000 euros per uns títols sense homologació. I encara n'hi ha més. A principi de curs et regalen una carpeta, però te la faran tornar si et pillen amb una xuleta. Amb un magnífic equip de professors i amb aules plenes d'ordinadors. Ja pots imaginar-te el de Freixenet i la de Codorniu muntant un bon sidral mentre el Miquel Torres repassa les denominacions d'origen a la pissarra digital. Els continguts els marcarà el de Caixa Penedès, que de moure pasta no, però del vi i el cava n'és un entès. Et posarà deures i et preguntarà la lliçó, i si no t'ho saps, et castigarà de cara a la paret els 50 anys que dura la subvenció. Després t'enviaran al despatx del Pere Regull, el director repel·lent, aquell que truca als teus pares quan et portes malament. I dirà, ara et preguntaràs, això no és una estafa gran com un cabàs? Doncs sí, senyora, ho has endevinat. L'Ajuntament treballa pels interessos del sector privat. Som 4 iaies de 70 anys. Ja ho veieu, baixetes i un pèl rodonetes, però d'aquest grupet d'amiguetes. Jo sempre vaig ser la més marraneta. Des de feia 5 anys que teníem una obsessió. Quedaven en un d'aquells bancs del passeig de l'estació. Allà esperàvem pacientment que passés la nostra aventura del dia ràpidament. Pum-pum, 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 I així va arribar la primera gran vibració. Aquell collons de tren es va convertir en la nostra addicció. Cada dia estàvem més animades i ens ho passàvem pipa amb tantes animalades. El pas d'aquells trens produïen sorolls i esquerdes, però nosaltres no podíem pensar res amb les cames obertes. Però no. Tranquils, que aquesta història es va acabar. El canallot d'aquí dalt s'hi va voler posar. Després de que el veïnat se li tirés damunt, només li va quedar-se baixar els pantalons per tenir el cul a punt. Els de dir va haver de denunciar i el nostre vibrador gegant va deixar de bategar. Regull, t'has deixat enredar per 4 mamons i ara tenen ben collat amb 23 milions. Però que no ho veus? Arreglant tot això ens has putejat. Sense ple ferroviari ens has deixat. I és que, amics i amigues, dieu el que vulgueu, però com les vibracions d'aquí a Vilafranca no les trobareu.
Què passa? Què passa? Què passa? Que l'Ovella de Quatre Velles no compta amb aquesta plaça? No foteu aquesta cara, que tots ens hem masturbat alguna vegada. Paret, em sembla que tinc una idea. Si vols que l'any que ve tornem a votar, per la nostra residència cada dia hauràs de passar. Tens l'oportunitat de mostrar que ets un alcalde compromès. Només ens hauràs de tornar tot allò que ens has pres. Oi que saps per on anem, Paret? Doncs va, ja pots baixar-te el pantaló, que avui, el primer dia, toca dalt del balcó. Des que el Mas va dir que els joves som la solució, els bancs i caixes tots són comoditats per l'emprenedor. Milions i milions d'euros en ajudes i subvencions perquè els joves aixequem el país sense complicacions. I una puta merda! No en van tenir prou amb preferents, hipoteques abusives, que ara van a per les ments creatives. Deixeu-me que us expliqui el panorama. Us asseguro que és un drama. Em presento al primer banc. Bon dia. He vist que anuncieu ajuts a tort i a dret. Doncs tinc un projecte que quedaràs distret. Mira, em va dir, primer has de fer la inversió, pagar comissions, despeses d'estudi, de gestió, posar una casa com a aval i després ja veurem el que et deixem, xaval. Cabrons de merda. Però què us heu pensat? No vindria pas al banc si estigués forrat. Em dirigeixo cap al segon i... Uf, nano, quan hi penso encara em poso mortillon. És que posar una guarra ensenyant pit cuixa i pitram. Em sembla una bruta estratègia de reclam. Tot just començava a explicar-li el meu cas, que vaig haver de marxar amb els ous com un cabàs. Quan em va dir, uy, guapo, tantos papeles para una subvención, yo estoy aquí para otras cosas, pichón. Vaig passar per algun altre banc. I també per Caixa Penedès. Cada vegada en sortia més encès. Colla de lladres, puteros i estafadors. Han arruïnat tot el país i ara van a pels emprenedors. Si algú posa remei aviat, n'hi haurà més d'un de decapitat. Polítics, bancs i caixes no havien treballat mai tant, buscant la manera d'acabar-nos enfonsant. No és just que uns ens exprimeixin com un càncer maligne, mentre els altres treballem per un futur digne. Un dia a l'estiu, un col·lega italià em va dir «Sou una penya ben estranya els que viviu aquí. Un dimarts al matí amb la crisi que està caient i a la terrassa del cor havies de fer cua per trobar un seient». El vaig convidar a Vilafranca i, col·lega, no sé si va ser aquell dia, però vam estar de pega. Primer el vaig portar al Museu del Vi, la nova infraestructura per vacilar el qui no és vilafranquí. De visita, poc, però ja se'm va encarregar el ton de posar-nos a lloc. Vinga, vi, vinga, mamà, vam sortir d'allà que no podia ni parlar. Vam entrar a Santa Maria perquè la teníem allà al costat. L'italiano se'n va posar a trallar davant del Cristo gros sagrat. Corre, corre, que com ens pilli la Paquita Pasqual ens tocarà fregar el merder abans de l'acte sacramental. Sortim corrents més ràpid que els del repatxó i anem directes a la capella de Sant Joan a trobar quelcom millor. Tirem pel carreró de Santa Maria, on ja hi havia 3 yonquis fent guàrdia a la rectoria. A la capella, una expo sobre abelles i bitxos. La segona arcada de l'italiano era un dels seus principals desitjos. Torna a sortir corrents i de mentre penso portar-lo a un lloc més decent. Ja està, pujarem al campanar, és de BTV i vol ensenyar-lo per fardar. Després de 1000 escales de cargol, arribem a dalt fets un bunyol. L'italiano aixeca el cap i no ho pot entendre, ple de patis de marihuana per donar i per vendre, i em diu amb veu trencada: «Tio, alcohol i drogues és l'únic que hem vist fins ara».
Em demana que tanquem el cercle d'aquesta visita cultural. Jo actuo ràpid i de manera natural. Escales avall de pressa i corrents en direcció al carrer Coll, ja ens anem posant calents. A la porta 27 hi ha una que te la posa dura. No és que sigui una entesa, només ho he llegit a la fura. I ara només queda tancar la visita cultural perquè el meu amic italià marxi com cal. Res de catànies, figures del drac ni postals d'un castell descarregat. Vilafranca del Paradís, va cridar mentre estava al liu i em va confessar al Corres que aquí és on millor s'hi viu. És sabut que els versos dels Diables parlen d'algun tema municipal i normalment s'obvien els fets de política general. Però en aquesta ocasió hem decidit fer una excepció i com que Espanya ens dona pel cul cada dia amb un bastó, és l'hora de plantejar-nos seriosament la insubmissió. Que no podem aguantar més les polítiques dels peperos d'estralers, tot el dia fotent pals a les rodes per aquí per allà, perquè la llengua, la cultura i la butxaca ens volen esclafar. Arpies com l'escarosa de la Sánchez Camacho, fer una forca amb el seu cap molaria cacho. Sembla que hi ha gent que no és conscient d'aquestes mostres de feixisme contínuament. Montoros, Rajoys i ara l'Aznar que diu que vol tornar. La vostra fastigosa Espanya em fa vomitar. Llanos de Luna condecorant les tropes de la Divisió Azul. Aquesta guarra sí que se'n pot anar a prendre pel cul. Però el que s'endú la palma de veritat és el ministre Wert, de tots el més sonat. Amb quin dret opina sobre el català? Amb ciment als peus i el pantano hauria d'estar. Sabotejant l'educació, aturant la feina feta des de la transició. Josep Ramon, aquests són els teus companys de partit, el bàndol que tu lliurement has escollit. Doncs mira, vés a dir-li al teu col·lega José Ignacio Wert a la cara que comenci per espanyolitzar sa puta mare. Us penseu que farem el posat de bon mixo? Doncs no, perquè amb tots vosaltres m'hi cago i m'hi pixo. Ah, i digues-li també que les vostres lleis me la pelen, els vostres decrets ni m'immuten, la vostra policia no em fa cap temor i la vostra bandera la cremo sense por d'anar a la presó. La monarquia espanyola em rellisca per tota la titola. L'Aznar i els fantasmes feixistes del passat són una merda per no dir un altre disbarat. Agafeu les maletes i foteu al camp, que d'aquí res serem una nació. Vilatans i vilatanes, no tingueu clemència i crideu ben fort per la independència! Som-hi, lleva't d'una vegada, que és festa major i la vila està engalanada. Avui toca veure els balls en persona. Drac, falcons, diables i altres que són de segona.
Estàs cagat! Tens por de trobar-te els diables a l'empostissat. Et tornaran a posar per afany després de la teva gestió en l'últim any. No, Paret, no. Te'n penediràs després. Has de presidir el balcó i els canapés. Vés a plaça i demostra que ets l'alcalde perfecte. Que la resta, al teu costat, estan plens de defectes. Perfecte? Però com ho goses dir? Ja veuràs com avui a la plaça el posen a parir, l'Escavi, el pla d'urbanisme, el Romero al seu costat. Digue'm una sola gestió on no l'hagi cagat. Però que no ho veus, que no és culpa seva. Me l'han deixat completament sol. Convergència i Unió és un 0 a l'esquerra i els de l'oposició no li volen donar consol. Això m'ha agradat molt sentir. Després d'aquest últim any intentant governar, ara els hi toca als diables fer-lo tremolar, enumerant uns quants aspectes on volem incidir. El pas de l'AVE, l'auditori inacabat, els cavallitos del Quique que segueixen guardats. Para! Pobre Paret. Para, pobre Paret, que ja passa de taca d'oli. Fins i tot va haver de marxar a viure fora per no sentir a parlar de tot aquest rebombori. Que no cal que l'excusi? Tot això no anirà enlloc. Mentre el seu gos faldiller continuï sent el gosí, els diables sempre en tindrem poc. Ja veig que no et faré canviar de parer. Me'n vaig, que no vull ni veure com acabarà tot aquest merder. Només em queda desitjar-te sort, perquè aquests diables cada any apreten més fort. Raó tens, àngel de l'alcalde, que els versos dels diables ja són una fita entranyable. Jo me'n torno a agafar lloc, que no em vull perdre com l'ensorren a poc a poc. Maleït de... he tingut un somni que Déu... Tornava a ser dia 31, el pitjor de l'any, n'estic segur. Arribar a plaça, ja tens el merder muntat. El Rafa Cabezas explicant que allà no pot anar a l'empostissat. La Sílvia Cànovas pentinant-me per sortir guapo a la televisió, però jo porto una ressaca d'ahir que Déu-n'hi-do. El gos em fotrà la típica brometa convergent i me'n linxaran els diables impunament. Em tocarà aguantar el Villarroia, aquell hippie camarús que em preguntarà si he vingut en bici o he agafat el bus. El Calart no sabrà ni quin dia estem. És que ell l'únic que li interessa és rajar l'equip de govern. I el millor serà el Navarro de la CUP. Em donarà 4 calos del seu canuto i un calimotxo amb el got ben brut. El Josep Ramon em tornarà a ratllar de l'estelada del balcó, però per evitar problemes jo la deixaré durant tota la festa major. I el Romero? Espero tenir-lo ben a prop allà al balcó i que cada cop que vagi al lavabo em guardi el lloc o vingui a fer-me una fel·lació. No he sigut mai ni pretensiosa ni presumida. No he gaudit de gaires privilegis a la meva vida. Vinc d'una família humil i obrera i amb aquestes arrels dels diners sempre n'he estat presonera. Treballo a 3 llocs diferents per poder aspirar a un sou decent. No tinc temps ni per mi, ni pels amics, ni per fumar. Treballo 7 dies de la setmana sense parar. I sabeu què? Que n'estic fins als ovaris! Estic fins als ovaris d'haver de complir amb horaris i calendaris per tenir a fi de mes un 0 entre tots els meus comptes bancaris. Estic fins la xona d'haver-me de menjar una crisi econòmica que no ha provocat la meva generació i d'haver-me de rebaixar a un contracte basura perquè ara mateix no trobaré cap més opció. Estic fins les trompes de falopi, de somiar cada dia en un pis propi, per després llevar-me i deduir que si vull un pis m'hauré de prostituir. Em toca especialment la patata, veure com la gent pot arribar a ser tan rata. Foten fora famílies senceres per no pagar el lloguer. És millor tenir un pis buit i gent indigent al carrer?
A tots els bancs que heu enredat a milers d'hipotecats. Us penseu que si tinguessin diners no pagarien les mensualitats? Sabeu el que em toca a l'entrecuix de veritat? Viure en aquesta societat consumista que ens han inculcat. Necessitem diners per pixar, cagar i respirar. I em fan creure que no val la pena lluitar contra allò imposat. Estic fins d'escopinya de sentir casos de polítics que garrapinyen. Ho fan sense cap mesura ni pietat, perquè saben que si es foten a la presó, amb tot el que han robat, poden pagar una bona fiança sense preocupació. Sí, estic fins al forat de sentir-me discriminada a la universitat perquè no puc destinar temps a estudiar, ja que a les tardes he de treballar. El que fot gràcia és que universitat pública porti com a nom, quan 1.000 euros de matrícula i el transport no es pot pagar a tothom. Estic fins de figa d'haver de dir adeu a la meva millor amiga, perquè aquí no pot trobar feina ni de cambrera, de tenir 2 màsters i una carrera. Estic fins del xumino de que per un dia que puc sortir de festa, l'única cosa que hi hagi oberta sigui la puta merda de casino. Estic fins la vagina i ara em posaré sèria perquè el tema m'amoïna. Com poden retallar els avis la pensió si amb els seus estalvis són els que alimenten la majoria de població? Quants avis cuiden dels seus fills hipotecats i desnonats? Quants pares han tornat a recollir els seus fills independitzats? Com tenen els collons de retallar els únics que ara tiren les famílies endavant? Doncs sí, estic fins als ovaris de tot plegat i aprofito per reclamar-ho aquí dalt a l'entremat. Treballo com una negra, tinc un contracte de merda, d'independitzar-me ja em puc oblidar i l'única opció de futur que em queda és la d'emigrar. Primer m'agradava la Madonna, després la Sharon Stone, però ara és l'Elisenda la que em posa mogollon. 10.000 euros per vestir una nina inflable gegant. Com és que sempre és la Madeu Ferrer el que s'acaba forrant? I a sobre, el pico que els quedava ha anat als figataires, a veure si aconseguien donar-los un canvi d'aires. Però la jugada no els ha sortit del tot bé i fins i tot se'n fotia el pregoner. Ah, soc diable i soc dolent. De debò que costava tant trobar un vestit més adient? Buenafuente del Penedès, on ets? Passa al davant, que ara seràs el centre d'interès. Casanovas, intent de pregoner de primera. Jo també he dividit el vers en 3 parts, però a la meva manera. Encabronat! El decàleg del BTV és un disbarat. Canviant el gentilici, colava pel d'un poble del costat. Encabronat! Després de tanta dramatúrgia, sembla que els teus putxinelis no hagin assajat. I encabronat! Quina feina que has tingut a entrevistar el personal. Què passa? Que no sabies omplir una hora de pregó com cal? Ah, soc diable i soc dolent. I que els figataires no molen és una cosa ben evident. Nasacs, sisplau. Ja fa dies que el busco i no ho acabo d'aclarir. Ho he preguntat a mitja vila i ningú m'ho ha sabut dir. Digue-m'ho abans, no em ratlli. En quin collons de pàgina has vist el Wall-E? Ah, soc diable i soc dolent. I he perdut la meva forca entre tota la gent. Si vols que la gent et recordi però no tens talent, el que has de fer és esforçar-te en fer-ho ben malament. Aquesta és la màxima que els admis han mirat de seguir a l'intentar modificar la cercavila del 29 al matí. Però a quin inepte se li va acudir que ho havíeu de canviar perquè la gent pogués anar a dinar? Si realment el temps era el quid de la qüestió, no haurien d'anar a plaça les colles que no tenen gent per fer actuació.
Però pareu, que a més, per acabar-ho d'arrodonir i trencar una altra tradició, avui Sant Fèlix entrarà al pàrquing del Ferret, que no és administrador. Ah, soc diable i soc dolent. Cultura, feu-nos un favor. Per l'any que ve, busqueu gent més competent. Cas amb els castellers que van de verd. Ja m'han espatllat el vers que tenia preparadet. Un altre any els volia fotre a parir, però després de l'actuació d'ahir només em toca aplaudir. Però que això és un versot i no us en podeu anar de rarres com si fóssiu a Gal Figuerot. Per principis us haig de dir alguna cosa que rimin botiflers, com per exemple que ja us val passar pel carrer Escudellers. Ah, soc diable i soc dolent, però a part d'això ja no em queda cap altre argument. Aquest any ens ha deixat el diable més gran que ha llegit versos en aquest empostissat. Història viva davant dels 60, ell n'era l'últim testimoni. I ara acomiadarem el Tomàs amb les paraules d'aquest il·lustre dimoni. Miguel, aquí está el diablo Satanás, hermano del Lucifer. Me envía San Félix Mártir para tener que proceder y celebrar todos juntos esta gran fiesta mayor de Vilafranca del Penedès. Llevamos un demonio mayor sacado del profundo fuego eterno. Por su duro corazón no tiene temor ni miedo, porque lleva en su compañía los más nobles diablos del infierno. Diablo he sido, diablo seré, que viva nuestra dama y recuerdo San Lucifer. No podia deixar un any més l'ocasió de parlar d'un problema com és la circulació. I és que vaig tenir un lío bastant descabellat quan tornava de la universitat. Vaig venir a Vilafranca per la Nacional i arribant a casa un trunyo m'avisava pel recte anal. Sort que ja havia passat el desviu cap a Sant Cugat, que si no em veia amb el calçotet cagat. Cua a la rotonda de Sant Pere Molanta. Ojo, que el cagar-los ja té una mida que espanta. Quin desastre, quin sidral, això segur que és idea d'un tarat mental. Per intentar guanyar temps, apreto l'accelerador, però tot va de mal en pitjor. Per la rotonda dels 300.000 euros entro a Vilafranca i vaig en direcció a Moja, però em fan una foto des d'un cotxe camuflat i per darrere el sorollo comença a ser de campionat. Arribo a l'alçada del Bar Drac i em quedo de tot atrapat. Han tallat el carrer del Montagut i tots els vilafranquins hem de passar per l'embut. Aprofito per veure les mares pijes de cintura apretadeta, però el meu trunyo m'avisa que aquesta ha de ser l'última paradeta. Accelero cap al Mercat Sant Salvador, però una rotonda amb ceps em crida l'atenció. Surto del cotxe ràpid perquè em sembla que m'he cagat, però els cabrons m'han posat rosers i a l'acostar-me el cul m'he punxat. Ojo, que el cagarro ja em cou i em sembla que del cul ja sort una petita nou. Pujo el cotxe, pillo vinguda a Tarragona cap al centre vila i encara és pitjor perquè m'he d'esperar una pila. Aquest semàfor no va, aquest altre no funciona. Ara passa una iaia, ara el puto camió del Guissona. Em cauen les llàgrimes d'aguantar i a sobre el pas de zebra de la Rambla m'hauré d'esperar. Baixo del cotxe, caminant acotat, la gent em mira com si fos atontat. Però almenys espero que finalment em dongueu les gràcies perquè vaig suportar el rampell i vaig cagar a gust a la porta del Banc Sabadell. Soc veí del centre Vila. L'únic lloc de Vilafranca on no es pot aparcar en doble fila. Ostento d'un entorn privilegiat enmig d'aquest patrimoni tan nostrat. Però un dia davant de Sant Ramon en trobo una gent que la lia mogollon. No són els diables ni la seva comitiva, són els punquis de la festa major alternativa. Estan muntant el seu ditxós xiringuito. Em foto 10 cerveses d'aquestes i quasi vomito. A la tarda hi ha una activitat infantil. Segur que avui no puc dormir tranquil. El dia següent, ben d'hora pel matí, hi ha una gentada que no em deixa dormir. Els insensats estan muntant un esmorzar pels balls de la festa major. Si això segueix així, deslluiran la processó.
Les cortines se m'embruten amb aquest fum de botifarra i aquesta tarda hi ha un cantautor hippie amb una guitarra. Vaig a queixar-me a l'Ajuntament, que els fotin fora de la plaça immediatament. Però allà em diuen que enqueixi els administradors, però ells no en volen saber res i toquen el 2. Passo pel carrer Santa Maria i em trobo un munt de gent impedint la circulació i me n'adono que estic fent cua per pintar-me un mocador. Corro, m'amago, vull fugir d'aquesta gentada, ara reparteixen enganxines i pamfletos amb l'estelada. On anirem a parar? És que en aquesta vila no es pot descansar. Res no m'agrada, tot em molesta. És festa major i tothom està de festa. Potser sóc jo qui hauria de fotre el camp d'aquí, però em quedaré donant pel cul des del centre de la vila com a bon vilafranquí. Ja hi tornem a ser, senyor alcalde. Vostè aquí al balcó veient com Llucifer l'escalda. Avui em saltaré els preliminars, d'acord? Ja ens coneixem i sé que té ganes que l'apreti fort. M'agradaria felicitar-lo de maligne a maligne i dir-li també que s'està convertint en un rival ben digne. Perquè ni a mi, príncep del mal amb tota la meva experiència, se m'hagués acudit això de la sociovergència. Analitzem aquest assumpte amb pèls i senyals perquè tots us adoneu que tenim uns polítics fenomenals. Tot va començar al febrer amb un pacte sense precedents, encaixada de mans i somriure fals apretant les dents. Per 2.300 euros al mes et va comprar l'oposició i evitava així que ningú mai més li toqués el crostó. Romerito, tranquil, rei, que ara vindré, que també en té Llucifer pel que ven principis per diner. Amb l'oposició en un forat miserable i la premsa de la vila d'un partidisme formidable, ha estat fàcil fer i desfer, a cada moment, controlant la informació que arriba a la gent. Permeti'm il·lustrar-ho amb un exemple entenedor que té a veure amb la seva cap de comunicació. Parlo de la Sílvia Cànovas, càrrec de confiança triat a dit que guanya 3.600 al mes i no té ni l'horari definit. Vostè havia intentat fitxar-la al seu primer mandat, però l'oposició s'hi va negar. Era un càrrec injustificat. Ara, uns anys més tard, i amb el Romerito a la butxaca, ja té la seva compi al govern xupant de la saca. Però sisplau, anem de pet als pressupostos d'enguany perquè em fascina la seva capacitat per l'engany. Fa uns dies, roda de premsa i titular impactant. Aquest any els pressupostos, els serveis impersonals seran el més important. Un 32% del total, 11 milionacos per qui més ho necessita. Els del Nobel de la Pau hi han dit que ens venen a fer una visita. Els mateixos que van redactar l'ordenança de civisme ara ens donen lliçons de solidaritat i altruisme. Romerito, va, que tinc una mica oblidat. I un tinent d'alcalde també va al protagonisme del postissat. Et faré una pregunteta, si us plau, digue'm la veritat. Et creus una sola paraula del que ens heu explicat? Que consti que ha dit que sí! Ha dit que sí! Que ningú digui que Llucifer va mentir! T'ho dic perquè quan et vas vendre vas assegurar que la prioritat eren els serveis socials del ciutadà. Doncs bé, el cert és que com tots ens temíem, les dades no són tan clares com voldríem. Aquí els amics, amb una maniobra comptable genial, han inclòs salaris, quotes i despeses en el total. Si anem desglosant, reduint i traient, veurem que en serveis socials només s'invertirà un 6%. És igual, encara que fos un 20, ens dirien el 40 pel gust de seguir-nos mentint. I ara que ja controla la informació oficial, necessita acabar d'enllestir el seu pla de geni del mal. Els joves! Aquests elements molestos i sorollosos que sempre protesten i fan festes de pollosos. Aquests que no porten camisa i van despentinats, els escanya per la via de les entitats. De fet, ja hi treballen ell i el seu equip, posant traves al casal popular o multes al MIP. Però si hi ha una cosa que em té molt preocupat, és el rumor de que el PADES pot ser privatitzat. Es tracta d'un servei bàsic per malalts en estat terminal. Qui pensa en els diners en aquests casos és un criminal. Vostè, senyor Ragull, només s'ha dedicat a restringir llibertats, retallar drets del ciutadà i els amics, facilitats. Ha oblidat en tot moment la seva responsabilitat veritable, no s'enganyi. La seva gestió és miserable.
Marxarà de la vila sense haver fet res desinteressat i per això en 2 dies ja l'haurem oblidat. Però no pateixi, que cada dia revifo el foc a l'infern per tenir-lo preparat pel seu càstig etern. Hola. Hola. Esteu cagats? Sí. Tom Sawyer, que has pogut dormir? O t'has tajat tota la nit per poder estar aquí? Membre dels falcons, aquest any els hauràs de gaudir des dels balcons. No podràs fer pilars ni figuretes, hauràs d'aguantar com els diables et diem 4 putadetes. I és que, Andreu, quin festival de grups musicals, tots d'un nivell impecable i transcendentals. Hem pogut viure concerts de grups emergents, Abbey Road, La Salvatana i d'altres morts de gana. Gafapastis. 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 On és la cotonina que està d'estranquis? Mireia, on ets? Que ara et toquen a tu tots els retrets. Diplomada en Educació Social, monitora d'un grup espai parroquial, monitora de confirmació, tècnica i voluntària de la Creu Roja. El teu currículum sembla el d'una monja. Segur que has sigut la que ha portat els Catarres com a grup underground. Sàpigues que això és Vilafranca i no el Primavera Sound. Pere, Catassús, Catassús, Catassús. Riu una mica, agafa't un colocón, que des que ets administrador que fas aquesta cara de tristón. Exmembre dels figataires, noi, realment necessites un canvi d'aires? Tu deus haver triat la banda i les habaneres del dia 2, per això és la festa major i no una trobada d'avis. Aquí t'has confós. Esther, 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 que ara et toca tu soleta. Has creat una festa flashback per anar de ligue escudadeta? Sí, clar, com que tu ets la jove i encara pots aguantar, has decidit no posar seny a aquesta festa major i fer que els joves mamem fins a trallar. Filla, segur que aquesta nit la tornaràs a pillar, però demà com a administradora t'hauràs de llevar. Sabem que és dur, però aguantaràs, perquè amb les amiguetes puguis fardar. I per acabar, el Kilian Jornet del Penedès, que corre, però que al final no ha fotut res. Va ser membre del grup de teatre Bola 69. Segur que des d'aquell dia no l'has enxufada de nou. I és que més, Toni, pels diables ser serrallonga és un atac a l'expedient, perquè ja té tela que ens hagis organitzat una festa major tan depriment. Aturem-nos aquí. Hi ha un tema important en el qual volem incidir. Què passa? Que no hi ha cap grup de música d'actualitat? Que heu de portar un grup de versions del segle passat? Per nosaltres això era una preocupació i per això hem creat la nostra versió. Us preguntareu per què tot aquest merder a l'empostissat, però els diables una de grossa hem preparat. Heu estat capaços de muntar uns espectacles tan xorres, però nosaltres també tenim capacitats de fer el mateix amb 8 dies buenorres. Aviam si els administradors apreneu a portar un bon conjunt. Gordis, amunt! L'altre dia a la nit vaig sortir al carrer i feien un concert, avui segur lligaré. Quan vaig arribar
arribar. Ja havien parat per tocar. Qui és aquest malparit que a les dues ens fan el llit? On collons ha negat tot el jovent que li sembla bé el nostre ajuntament? Mare meva, això no pot ser. Oh no, només volem passar-ho bé. Mare meva, cada any igual, puta ordenança municipal. Ell és un alcalde modern i elèctric, pagès casteller. Sempre amb aquell aire senzill de no haver trencat mai un plat per un no. Tanta bondat fa pudor, la que fa tot el balcó. Ai, regull, el que t'agrada jo no ho vull. Ai, regull, quan obres la boca la sang em bull. Ai, regull, la teva gestió és un batibull. Ai, regull, ja n'estem fins als collons de tu.